La llengua ha estat i serà sempre la meva passió. Pensant en avui, he rellegit una lletra del grup Antònia Font, mallorquí, que m'agrada especialment. És la cançó que diu «Me sobren paraules, me falten paraules». Jo he pensat que en aquest moment de l'escola ens sobren paraules i també ens en falten, però només en repassaré algunes de les que ens sobren. Ens sobra retallar, que a l'escola també retallem, però ho fem de manera constructiva, de manera creativa. Ens sobra molt espanyolitzar, perquè ningú té dret a imposar una cultura per sobre de l'altra. Però hi ha una cosa que també ens sobra, que és una lletra en segons quines posicions o en segons quines paraules. És la Z que algú la fa servir amb un sentit ideològic. A mi m'agrada la gent que fa servir les paraules tal com són. Per exemple, Miquel Bausà, que ho escriu amb C trencada, i tanta altra gent que porta aquest cognom. Finalment, també vull dir una paraula que m'agrada, que és vostra, que l'heu pensada vosaltres, i que lliga molt en la situació d'avui, que és enllaçar, que vol dir que tots plegats ens hem de posar a treballar per una causa comuna, molt important, que és la nostra llengua.